Hola, com anem? Avui parlarem d'una novel·la interessantíssima. És aquesta, No et miris al riu, de la Mònica Batet. És una novel·la plena de misteri, és enigmàtica i és també un text molt, molt, molt sorprenent. La narració se situa en una ciutat presumiblement centreeuropea, on hi passa un riu gros, cabalós, que té una singularitat, que és que s'hi ofega força gent i de forma regular. La gent, doncs, el riu s'hi suïcida, però també hi ha persones que no sabem ben bé com han caigut, com ha sigut que han caigut a les aigües del riu. Algunes són per accidents, però comptat i debatut, el riu cada cert temps es cobra un tribut de vides humanes i en aquest sentit actuaria una mica com el Minotaure, no? Que cobra això, cobra un tribut de vides humanes a la ciutat per la qual doncs discorre. És una novel·la en la qual doncs hi ha una història també de tres personatges, són tres històries, per dir-ho d'alguna manera, que totes elles conflueixen, en les quals doncs també la Mònica Batet, l'autora, explora també la condició humana, buscant i establint escenaris literaris en les relacions familiars, en les relacions entre pares i fills, entre germans, també amb les relacions de poder i d'abús, també, de vegades, i també amb aquesta ciutat que es la representa com una ciutat molt, molt gran. Jo me la imagino una ciutat amb uns edificis molt grans. Té tots els aires de ser una ciutat d'aquestes de l'Europa de l'est, sota el període soviètic, i també doncs això ens explica també aquestes diferències socials que hi ha a la mateixa ciutat. Vull dir, és una novel·la interessantíssima també en el sentit de l'anàlisi, de l'exploració de la naturalesa humana i de les relacions humanes. El riu, com hem dit abans, és el gran protagonista, té un assistent, que és el pont principal de la ciutat. És un dels ponts que travessa el riu, que és com una mena d'ajudant del riu, perquè allà, des d'allà, doncs la gent s'atalaia a mirar-ho, a mirar el riu, i aleshores moltes vegades doncs la gent doncs decideix saltar aquest pont, els que se suïciden, atrets d'una forma imparable doncs per un enigma, per una força magnètica que representa que té el riu, no? Tot plegat, doncs, és un relat molt interessant perquè, a més, està escrit d'una forma molt, molt poètica, també, té trossos poètics i té una tècnica que és molt, molt desenvolupada, que és l'ambigüitat. O sigui, tu quan vas llegint el llibre, doncs, no saps ben bé cap a on et durà la narració, no? I de vegades doncs els relats sembla que acabin sobtadament, però trobes que en el següent relat o fins i tot al final doncs hi ha com una mena de confluència de tots tres relats on els tres personatges principals que tots graviten, les seves vides graviten entorn del riu, són uns personatges que són molt tancats, molt poc sociables, que freguen gairebé la misantropia, però que veus tu que també estan plens de vida, no? I és la vida aquesta, la que el riu doncs els vol treure, els hi vol llevar d'alguna manera, perquè hi ha una característica també del riu, que és que quan els cadàvers suren, retornen, alguns, hi ha molts que desapareixen totalment, doncs aquests cadàvers doncs, resulta que estan despullats i que estan també envellits. O sigui que el procés d'estar-s'hi dintre de les aigües d'aquest riu
ha comportat doncs, com si el riu els tragués la força de la vida, la força vital, i físicament els ha despullat de qualsevol indumentària, de qualsevol roba que representés qualsevol tipus de civilització. I en aquest sentit el riu seria com el monstre, no? com un minotaure, com el minotaure, doncs que va en contra d'això, en contra de la vida, en contra de la civilització. A la novel·la, dissortadament, no apareix cap Teseu, però sí que al final de la novel·la hi ha un epíleg en el qual doncs, l'autora, crec, una Mònica Batet, crec que fa un últim intent doncs, per mirar d'escatir aquest misteri del riu. I ho fa a través d'una sèrie de documents que parlen sobre el que ha passat al riu, en aquest riu de la novel·la, i ho reforça amb textos bibliogràfics, amb notes al peu, etc., com si volgués donar-li un aire de racionalitat, de cientificitat a tot el que ha passat, però així i tot el riu no revela el seu misteri, no? El seu enigma. El riu continua doncs, sent un riu representant de lo inexorable que és la força de la naturalesa i no deixa de ser res més que un misteri magnífic, molt ben trobat i un misteri insondable, difícil de resoldre o irresoluble. És una prosa molt ben escrita. Es llegeix amb un 3 i no res, perquè el llibre des del principi ja t'atrapa, amb aquests personatges tan enigmàtics, amb una sèrie de noms que són centroeuropeus, són noms alemanys dels personatges, vull dir, de noms alemanys, noms d'origen txec, hongarès, polonès, tot això amb les descripcions de la ciutat, etc., transporta amb aquest ambient centroeuropeu de l'època, jo crec, potser m'equivoco, soviètica, i vaja, és allò que mentre que vas llegint doncs et trobes immers, estàs vivint allà al costat del riu aquell que el sents, sents les aigües, el xipolleig de les aigües d'un riu enorme, i no sé, i és una novel·la doncs, que et sedueix des del primer moment. Està publicada a Meteora, va sortir el 1912, però encara és accessible, i crec que paga molt la pena de llegir-la si us voleu passar una bona estona llegint-la. Aquesta novel·la és, francament, us l'aconsello. Vinga, doncs, au, i que tingueu molt bona lectura. Fins a la propera.